Chimotubers, tenéis que disculparme hoy, la edición y la producción, porque hoy es un almuerzo más distendido y no lo vamos a cuidar tanto. Vamos a ir grabando y luego ya, como las tomas falsas, pondremos ahí todo corta, pega y arreando. Buenos días, Chimotubers. Que os cuente mi amigo Eliseo lo que... La primera del día, va. Pues nada, Chimotubers, aquí mi amigo Juan Chimet me dice: demà a les 9:20 passem a replegarte. Pues nada, no sé de qué día serán las 9:20, pero... Bueno, el tema es que se me ha olvidado recoger a Eliseo y hemos tenido que volver, pero da igual, hemos tardado 10 minutos más, ¿no, Salva? 10 minutos después de esperarme yo 5 minutos en tu casa. ¿Sabes qué, Salvador? Hoy vamos a celebrar el almuerzo navideño de la empresa Chimotube. Es una empresa que va en auge, cada vez tiene más trabajadores y es muy rentable, porque os lo estaréis preguntando. Es una empresa rentable porque tiene un secreto que las demás no tienen: los trabajadores no cobran. ¿Es así o no, Eliseo? Y bueno, yo la nómina es toda en B, casi en C, casi en C. Aquí cobra la gente en dietas. En menjar. Así tenemos a nuestro amigo Salva, que es el que más gana, míralo. Menudo almacén lo tiene el cabrón. Bueno, pues ahora nos vamos a... Ay, que nos han ganado las panchas tampoco. Vamos ahora a nuestro punto de reunión con nuestro patrocinador y le vamos a hacer, como siempre, un pequeño spot y luego nos vamos a almorzar. Ahora Eliseo, aquí hoy el que no viene uniformado no almuerza. Ahora Eliseo, comprobación. Aprobar. Ahora Salvador. Ahí. Estamos esperando a Chiquitín. ¡No estaba esperando a ningún! Si viene el Chiquitín y si no viene el Chiquitín nos vamos a almorzar sin el Chiquitín, lo siento mucho. Bueno, Eliseo, tú que eres el primero que contrató a AirConnect, ¿qué nos puedes contar de AirConnect? Va. Bueno, pues yo en casa lo tengo todo con los chavales esos de AirConnect y de momento muy bien. Qué bien damos la cara, ¿eh? ¿Te has dado cuenta? Sí, sí, te has dado cuenta. Damos la cara casi como Se AirConnect. mueve así un pelín. Estamos... Y lo que te digo, que el ordenador de las niñas y todo ello, pues... Como mi mujer tiene un poquito de enchufe. Pues entonces... Bueno, y funciona bien, ¿no? de puta madre. Bueno, bonito y barato, ¿no? Internet, televisión... Y no, si televisión quieres no, que tu fibra regularizar, con AirConnect debes contratar. Nuevo eslogan de Chimotube para AirConnect. Ahora, Eliseo, quina hora estem? Espera que tinc que buscar el rellotge. És que té totes les aplicacions menys la de Sí, dir-te l'hora no la tens ahí, eh? I la de cridar per telèfon tampoc. Menys quart, encara no ha passat un quart de cortesia. Quan siguem menys quart, m'on anem, el que no està no s'encontra. Exacte. I com anem a almorzar a un lloc secret, el que no estigui així en AirConnect no vindrà. No passa res, vull passar per damunt. No, perquè nen xiquets. Pues entonces passo per dins. Entreu, xer.
Chimotuber, ya estamos aquí en el pedal. Aquí habíamos quedado 5 personas y somos 3. O sea que la fiesta saldrá más barata. Estamos aquí ya en el pedal y vamos a almorzar. Tenemos aquí la ensalada, mirad la ensalada. Eliseo le está poniendo sal a la ensalada. Mi amigo Saba me está poniendo vino. Yo me he pedido un chimotube para promocionarlo. Eliseo, ¿qué te has pedido tú? Yo un chivito. Pequeño, ¿no? Sí, sí, con muchas X, con muchas X. Muchas X de chimotube. ¿Tú, Salva? El campero. Pero el pequeño también, ¿no? XXL. Chimotubes, tenéis que disculparme hoy, la edición y la producción, porque hoy es un almuerzo más distendido y no lo vamos a cuidar tanto. Vamos a ir grabando y luego ya, como las tomas falsas, pondremos ahí todo corta, pega y arreando. Són igual que en Toyo Puerto, no tenen secret, però estan boníssims. Salva, xoques. Això, a veure. Això què va demanar? Això què va demanar? Això està espectacular, Però què va demanar tu? Anem a esmorzar, no anem a dinar. Bueno, cada un que millor que tenga. Un bon, Eliseo. Probarem un poquet, ¿no? Este nos encanta. Ja està el mòbil sonant, ja veurem. Salva, altra volta què has demanat? Anem a esmorzar. Això no ho demanar jo. Això qui ho ha demanat? Tu? A veure qui paga. Ja no val res. Esto no han vingut en gana, ¿no? A veurem després el bocadillo que te'l menja. Salva, me desplateréis que trauen así de picaeta, así viene a sopar. Para sopar de picaeta se sopará de puta madre. Así es sopa de puta madre. Así fan una pequeñita y le ponen una pizza, tío. O ves de picaeta o ves de plat, de dos coses no. Aunque no. Liceu, ja no queden aletes, ja l'ha fotut totes ja. És un plat que se'n va volar. Se'n va volar. ¿Vale? Que aproveche. Gràcies. Señores, a que no sabeu este bocata com se diu? ¿Cómo se llama este bocata? Mira qué pintazo, tú. Este bocata se diu Chimotube XXL. Míralo ahí, qué guapo está. ¡Date quieto, Este está tirando ya. Mira, yo no lo corto. Yo me lo como enterito. Salva, enséñame tu bocata, rey, va. Enséñame. Ya está tocando el violín, tú. ¿Tienes una foto o algo? No. Una foto, enchínalo, aquel vecino, va. ¿Ese quién es? El campero. Ah, campero de pechugueta de règim. De Morel, per dins, hòstia. Aquest en diu. Prou que gela. Prou que gela. Se va. Que gela. Això és tota una toma falsa avui, a veure. Això no du res, este està més bo. A veure, Eliseu, el xivito ixe. Ese el bo del pedal, míralo. Ese me hasta cayó 1 o 2 o 3 así, Ojo. Ataque. Como tu ves, mireu el meu amic Salvador, que ya se está acabando el bocata, está terminando el bocadillo. Enséñalo lo que queda, Salva. Enséñalo lo que queda, Eliseo.
Yo voy bien, yo regular. Pero mirad, Salva, hoy no había cacahuetes, pero mirad. Las alitas de pollo se las ha volado. Salva, finaliza el almuerzo, va. Ya. No puedo. Era un campeón. Ahora va un hueco, yo voy a decirte un hueco para el postre, ¿verdad? Me caguen de... Ahora te diciendo un hueco para el postre. Era un bestia. Salva, ¿quieres parar ya? Dile tú, Eliseo. Dile tú. Yo he vingut així a complir. T'has menjat ja el bocadillo sencer, que mira el que mos queda morat. T'has menjat totes les aletes. M'ha menjat tot el plat de cacaus. T'has menjat tot el formatge. Cacaus perquè no n'hi ha. L'ensalada no la toca, mira, si fill de puta. L'ensalada no li ha fet ni puto caso. I ara vol postre. Falta el chocolate. Les 4 xocolates. Tu també vols postre, Això que han vingut? Mira, ¿van a acabártelo? Hòstia, vaig a acabármelo jo també. Una no. Normal. Estate quieto, horizontal, hostia. Mira, casi quiere la mermelada, que se la acabe. Bien, acábatela, hombre. Que se quédate en fam. Acábatela. Bien, acábatela. No vol? Anónigo no minya, no. Anónigo no vol. Vol xixi. Lo que jo vull, ixe no me'l pot donar. No puc més ja, no puc més. Està acabant el meu perquè per no fer el ridícul. Està molt fart ja. Està molt bo el Timotube, És que... Pegue d'un meneo. El carrer no és meu. No pot, mira. I si m'he això per què? Això és la bombilleta, això és el brillo. Mira, té ojenes, li quieren 2 mossets i li costarà això. No pot. Ahí hi haurà que farà algo de música que farà. La culpa del restaurante. Mira, el puto doralete que... Mira que bo, Ximo. Mira la casalla, no me la fa la casalla. Ahora, después. Dime ahora antes. Deja una foto ya del grupo de la banda. Una foto y la enviaremos al grupo de la banda. ¿No se lo pega el teléfono? Bien, no, a ver por de goles. ¿Qué cuando te enseñan los de medio? Ojalá te era un any sense veure
Un any no. Home, un any ja portàvem el bitxo este, que... Agaixarem a segon per exemple. Jo crec que enguany vingueràs a festes de Mascaró. Jo crec que Hemos hecho la casualidad. Para engañar el cuerpo, ¿qué dicen las personas mayores? Vale, va. Esta para mí, que entre menos. o allí o si vingueràs algun any a vivir. Ahí voy a estar al menos 4 años. La torre de Pisa. ¡Vamos, vamos! Ja estava ja. Estava ja. Vale. Va ser un any con i farà No pot ni a la casalla. Gran pregunta. ¿La casalla antes o después? Antes. Mira qué camarera más guapa tú. Para tocar la guapa ahora, mírala. Mateix era morrar en un rato. Mateix era. ¿Cuánto heu vist això? Això per què vau demanar? Jo havia dit que era amorrar de Nadal, no banquete de Nadal, tu. Gorrino. Els dolços de Nadal, falten els més de garrapinyats i tot això. No n'hi ha. Falta el xampany. A mi? Si mira això, mira. Va demanar cava i tot? Esto se torna loco. Pero tú, ya que te no haga ni ver, ¿qué fas? Que mira, tú. Si li diguera que ho fera a Espaiet, ho faria ràpid. Las cares, era ambidiestro, tú. ¿Te recuerdas cuando decía, cuando era a la escuela, decía la pizarra y cuando se cansaba de una mano cambiaba la otra, tú? Te quiero. En serio. Sí, qué animales. Tens fam, Va, Liceo, va, tira-li. Tira-li. Bueno, Déu, però vau provar. Però li pegau molt igual, T'ha caigut tot, tio. Allò menja el jogo de bar. El pan de cacao està més bo. Treballar contestando. Cabrón. A tu tampoc? No. Qué manera de fer el burro, tu. Li cau tot. Va ser un espectacle, És de deixar-ho ahí a plano fijo ahí. Jo no em vull, que jo no, si no puc més. Si m'ha vingut just a menjar el bocadillo. Això és apreta i angul. Apreta angul, sí. És collons. Que no em vull, que acabeu seu. Ja està. Jo
Mireu un poc els pentes, no? Vaig a animar-me perquè esto no és un puta acabar, això és una consciència. És una consciència. No, jo no vull. Has trencat, hòstia. Jo no en vull. I s'ha esperat a que apagaren la càmera. No. Trenca tot, hòstia. A mi perquè m'ha caigut, perquè ho vull jo. M'ha caigut per això perquè trenca. Ens van tornar loco. Vaya merda de vídeo que farem. Da igual. Ho passarem bé, no? Sí. Tant de protocolo, tant de gravar. Això. Toma 1, toma 2. Toma. Acabar. Tant de tropo... Tens raó, Ximo, això de tant de... Ni producció ni edició. Tant de tropocolo, dice, o tropocolo. Vídeos sin, com se diu, sin editar. Lo que isca bo. Sin editar. I te recomiendo. ¡Tachán! Como tú ves, ha llegado el momento de las entrevistas, pero no hay entrevista. Liceo, ¿hay entrevista o no? Mi opinión personal como usuario del canal es que hoy no es día de entrevista. ¿Tú qué dices, Alba? Si vol entrevistar a algú, que s'entrevista ell soleta. Bien. Están así es cremaet. Los tíos estos están así en la mano móvil. Esto es la faena. Esto lo que están haciendo la faena es intentar buscar una tarjeta en condiciones que es pueda grabar todo. No cada 3x4 tiene que borrar y Que desborrar. no digues res, això no ho veu ningú. Lo estoy diciendo tú. Es que tinc que canviar l'equipo de gravació, que està molt veient ja i obsoleto. Estan criticant més. La Salva ja, mira, a la puta bola de... Mira, ja ha mesclat el cremaet. Jo vull el cremaet, jo vull l'ensenyaré, va. Jo vull el cremaet de pedal, de categoria. Tota la vida en esta casa s'ha dit espectacular. Ara diu de categoria especial, perquè és any nou i han canviat les normes. Usted perdone. Així mane jo. Vámonos. Qué cara de ruïna. Cremaer! Està bo? Està cremaer! Espectacular. No, està cremaer. Està cremaet. Tómalo. Va, que se acaba la tarjeta de memoria. De categoría internacional. Espectacular. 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 Ahora sí te clarices que bien llegaría que Espectacular. Cada uno que diga lo que oiga. de categoría internacional. Espectacular. Provo lo primero. ¿Qué es lo mejor, Chimo? Lo millor y el moro sí que no me la falla. El moro sí que me ha vengut. Lo millor, en honor al moro que no l'han convidat, costa que Vale. cremant-me, tio. Que conste que es el millor. En honor al El moro. millor, el millor. Café tacita. Tú sabes, si tú sabes el cremet, este sí, el crema, el millor. Al moro espectacular. El millor, Joan, el millor, es el millor. Liceo, fem un gin tònic o què? Lo que faça falta. Tu, Yo chato. xató a la fer la mà. Xató era un castell, en francès. Que volem el xato, el bar xato, diu. No, un xató era un castell, no? Xateau. Jo vull un gin tònic, tu què vols? Que vinga. Gat és boig. Què veus, Salva? Brugalet. Jo he cosa d'homes, no igual que altres. Mira, Liceo, mira. Jo, un gin tòniquet així. Vull un dia especial i toco gin tònic i tot. No. ¿Qué te pensabas? ¿Que me ibas a sacar el furrón, Mira. hombre, pues si no. Mira. ¡Ole! Ximo, ¡Feliz Navidad! Ximo, això t'ho va demanar.
Això, imagina't teu. Què? Qui ho ha demanat? Això ho has demanat tu. Jo? Mi sama no ho ha demanat. Això ho has demanat tu. Ella ha dit que volia torró. La culpa pel mateix. No, això ho has demanat tu. Però perquè ho ha dit ell. No, ell no dirà. Bueno, oye, no ho vull jo per mi. Fer-la. No m'agrada. Ni jo tampoc. Va, mengeu. Sí. El blanc. Mira. Està gravant. A veure qui dels dos que siga primer. Va, pues, ja no menjareu, perquè a mi no m'agrada. El blanc de què? Ja, mira, ja està. I si li demanes, no hi darrere. No sé, però no provaré. És xocolata. Xocolata blanc. Espera, s'ha acabat el És de torrotet. llema i l'altre és de... Vol o no? Me cago en la mare, que más sabenata que és. És si l'he menjat tu, no, tu. Està tot gravat. Que fill de puta és. Però de color negre, eh? Mira, míralo. Abre la boca. Abre la boca. Oye, Va, Salva, va. no, jo tampoc. Bueno, ximotubers, així tinguem que el xiquet para el papo no, però para el drinking. Bien, cumplidoret, mira, güey. Cumplidoret hasta el final. Com es nota que és 15 minuts El teu està ple. del 72? El teu està ple, amigo. És quintos del 72. Salva le tira més al torronet. Salva le grana al torronet. L'amic Salvador és més del Torrenbol. Nosaltres mos coneguem molts anys, però l'Eliseu diu que Que no, que agota hi un temps hi ha hagut molts anys que no moren d'això, perquè no d'això. Entonces, per això no d'això. Però mira, roda i volta l'aigua al seu puesto. Escolta, vull que... Així ha passat una cosa. Hem convidat a 6 col·laboradors del canal i només han vingut 3. Entonces Error. n'hi ha alguns que han avisat, Error. però altres no, entonces van a haver despidos. Despidos. Sí. I no improcedents, no. Procedents perquè vosaltres tots ho sabeu que així hi ha una reunió d'empresa i ha fallat gent sense avisar. Reunido I el cobert? comitè d'empresa. El cobert estava pagant. Llig-li, Eliseo, a Ximotubers... No et ves a llegir res, que m'ho sé de memòria, que m'ho sé de memòria. Llig-ho, espera. No tinc que Busca-ho llegir. ahí. Espera. No tinc que llegir res, que m'ho sé de memòria el que posa. Que no, és morat d'empresa. Chiquitina, va, a veure, Que no llig-ho. tinc que llegir res, que m'ho sé de memòria. El sol està ahí. El flash. Llig-ho, memòria, diu de memòria. De memoria. Reunido el comité de empresa, se ha acordado el despido de las personas que no han acudido al almuerzo de empresa. Sírvanse ustedes a pasar por el sitio, a devolver toda la equipación, reciban un cordial saludo. Les sabates de seguretat també, que això ho desinfectem i és bo, me caguen Déu. ¡Poder de la vara! Com es diu? ¡El tío la vara! Anem on que Salva se'n va. Mira per allà. Tio, la vara. Poder de la vara. I la vara? La vara a tirar. A tirar. Tira per amunt. On anem? Carla, no tinc ganas. On anem? Despedimos la conexión, no. O anem a algun puesto? Anem a Sant Joanet a dur Eliseu a veure si mos convida, va. Salvador, saluda. Hola. Jo, perquè ho vaig preguntar al futbol, Eliseu, Ximo. vull que em digues, quan jo no estava en el cotxe, què ha passat que vull que ho sàpien tots els ximotubers. Vale, pues vaig a dir la veritat. Conta-ho bé, Sí. Diu Salva, mentre Ximo va al camió a deixar el que tenia que deixar, ara pegarem una volta pel polígono i veuràs quants camions n'hi ha. I això hem fet, pegat una volta al polígono i he vist que n'hi ha una barbaritat de camions, va ser un diumenge,
que és normal perquè el diumenge aquestes persones carreguen per així el demà de matí o esta nit. Però una volta Tot pel lo que polígono, tenia ¿para qué? Que volies follar en tu o algo? No passa res, a mi no passa res. Jo ho negaré davant d'un jutge que li ha tocat sa mare dient-li per què no la vol la paella, però jo això ho negaré davant d'un jutge. Jo no dic res. Li ha tocat sa mare va veure quina hora vol la paella i ell li haurà dit que no, que ja ha esmorzat, no, tard, Exacto. que ha esmorzat tard i que no vol paella. L'home li ha dit que no, que més tard de les 2 no. Que més que més tard de les 2 no volia la paella, no? Això és veritat, Salva. Però ma mare estava contenta, I És això un no es especialista en Satisfyer Això to the woman. Tira la mare contenta. Claro, satisfacer a las mujeres. Mare, ara vaig a dinar que vinc d'esmorzar, no? No, Però- jo no li dic d'on vinc. Ah, tu, si li digués que ve d'on vens i el que has menjat no te convidaré ni a dir ni A ni veure. un cafè. A la mare no li pots dir que no a res. I s'ha acabat. Ja està. Jo crec que això és un autoenganyo. Això és un autoenganyo. Perquè ell està enganyant-se ell i a sa mare. S'ha enfadat. Ja va fent trompos i fent la mà. Bueno, ximotubers, despedim el vídeo ja que Salva està calent ja. Està enfadat. Estan amb meus whatsapps. Està enviant de WhatsApp sa mare, que va, a quina hora anem a dinar. Bueno, tingueu alguna que dir per acabar? Este vídeo no sé si el pujarem o no, depèn de l'estat d'ànimo y les necessitats del canal. No olvides suscribirte, darle like y como dice en todos los vídeos... ¡Nos vemos! El diumenge que ve, En el puchero de sa mare Salva. Nos vemos, vale.